Vida Mordi un arquitecte s'ha estrenat a l'Atlantida Film Festival. Hem tingut la sort que ha estat la pel·lícula inaugural. Una persona em va dir, han mort en Pep Ferragut. Això va ser la primera notícia. Era uno de los grandes arquitectos que ha tenido Mallorca. Era una cosa extraordinària, que se sortia de lo normal. L'Atlantida Film Festival crec que és un festival complet, d'alguna manera, perquè sap aunar diferents coses. Primer, aquesta part local i global, el fet de ser a un puesto concret, però també online. I això fa d'ell un festival molt atractiu. Jo no crec que el fet de que les pel·lícules se vegin cada vegada més online sigui... impliqui que ja no hi haurà més experiència en sala. L'experiència en sala continuarà sent perquè tothom cerca aquesta intimitat, aquesta experiència una mica sacra de la sala de cinema a les fosques. Per tant, crec que la combinació dels dos, que és el que està fent l'Atlàntida, és una combinació perfecta. Filmin va néixer fa 10 anys, quan, bàsicament, Facebook estava a les universitats, Netflix llogava DVDs i iTunes començava a comercialitzar cançons. Però fa 10 anys ja era molt obvi que el cinema no s'anava a veure només a sales de cinema, ni la televisió s'anava a veure només a la gran televisió del menjador. Els nous dispositius eren, en aquell moment, una part important de l'ecosistema de l'espectador i ara encara ho són més. Avui en dia és impensable creure que el principi i el fi d'una pel·lícula és una sala de cinema. Per què una plataforma de cine online se posa a fer un festival a Mallorca a l'estiu i damunt afegeix a part de pel·lis, conferències i concerts? No té cap explicació lògica. Des de la nostra irracionalitat varen decidir que era important fer-ho. I bàsicament ho varen fer perquè creien que el cinema europeu ha d'intentar reconnectar amb l'audiència. Crec que hi ha un divorci clar entre l'espectador i les propostes, o la gran majoria de propostes que es fan a Europa de cinema. I el que volíem era un festival que ens apropés, que apropés a l'espectador aquestes coses, i una de les excuses potser és un concert. I dius, vaig a les voltes a veure un concert de Maria Arnal, per exemple, i em quedo a veure la pel·li que es diu Lleaist. O vaig a escoltar la conferència d'Andreu Jaume, Enrique Juncosa, i em quedo a veure la pel·li que parla de John Berger en Tilda Swinton. If I'm a storyteller, it's because I listen. For me, a storyteller, he's like a passer. I mean, that's to say, like somebody who gets contraband across the frontier. The last time I'd seen him, after a long time apart, he looked at me before speaking for at least 2 minutes, and then told me that my face had grown into itself. Incidir una mica en el fet de tenir la possibilitat de fer aquesta activitat en el Museu de Mallorca. Dins el programa hi ha unes quantes produccions que són de gent de les Illes Balears. És un festival que pràcticament qualsevol ciutat o qualsevol indret en voldria, i tenim la ventalla de que es faci, de que el seu aspecte físic es faci a Palma, es faci a Mallorca, i d'altra banda, tot aquest aspecte en línia, tot aquest aspecte aprofitant les tecnologies actuals, ens dona una projecció encara més enllà. IB3 participa no només com a mitjà oficial, igual que l'any passat, sinó també amb l'estrena multiplataforma de dues pel·lícules. La primera pel·lícula que estrenam serà un documental d'en Miguel Ec, que és Vida i mort d'un arquitecte, sobre l'arquitecte Josep Ferragut, i també participam i estrenam amb la pel·lícula En acabar, que és un llargmetratge de ficció d'en Guillem Miró. Cori, l'amor sempre es correspost entre gent honesta. Vinga, Cori, aquesta tia no la trobaràs, i d'aquí, que arribem a fer de nit. No farem tant.
Vida i mort d'un arquitecte és un documental que aborda la vida d'en Josep Ferragut Pou, que va ser un arquitecte de Mallorca, autor d'obres importants com aquest edifici de Llesa o la Porcíncula. I el documental bàsicament se centra en el que va ser la seva vida, però també la seva mort. L'ha matat d'esta manera, por mariquita, nada más. En 25 años yo habría visto algo. Yo no he mirado. Els homosexuals estaven condemnats a mort, a una mort moral i social, si no se sabés. I la veritat és que passar per un festival com aquest crec que és un somni fet realitat, en el sentit de que com a cineasta, el fet de tenir una pel·lícula que s'està consumint localment a una pantalla i al mateix temps a nivell global a internet, és potser el somni més contemporani que un cineasta pot tenir, no? És aquesta sensació de que la pel·lícula, l'experiència cinematogràfica s'adona, però també arribes a un públic que no està limitat per la geografia, no? Abans, estrenar una pel·lícula a internet era, vale, ningú em vol, soy el chico feo de la classe i cap internet perquè no tinc ningú que em vulgui. Ara ja no és així, venim del Festival de Cannes on s'ha parlat molt d'aquesta idea de si estrenar una pel·lícula a internet o l'estrenar a sala de cinema. Tot ha canviat molt ràpid i crec que nosaltres aquí som part important d'aquest ecosistema nacional. Massa bé aquí amb la gent. Muss man etwas abgeben oder ist es... Sie sind doch sicher intelligent genug, um das selber rauszufinden. Julia East va d'una noia que estudia arquitectura i que decideix marxar d'Erasmus a Berlín. I un cop arriba allà, se n'adona una mica de les dificultats que per ella suposa marxar per primera vegada de casa. Se n'adona que es pensava que estava més preparada del que està, que era més madura del que és. Das ist Julia aus Barcelona, eine Freundin von mir. Sie studiert Architektur. Du wohnst bei deinen Eltern? Ja. Ah! O sigui, a mi em faria molta pena que perdessin les sales de cinema. A mi m'agrada molt anar al cine a veure les pel·lis en pantalla gran. I alhora em sembla que seria totalment absurd frenar una cosa com el cinema per internet, que permet, com tantes coses d'internet, que et cultivis d'una manera molt immediata i pots veure moltes pel·lícules per menys diners, també. O sigui, jo crec que les dues coses són molt importants i s'ha de trobar la manera, que jo no sé quina és encara, però de que això pugui conviure. Perquè em sembla que és... Vull dir, tampoc triaria entre escoltar música a Spotify i anar a un concert. Llavors tampoc vull triar això en el cinema. La presència de l'Atlàntida Film Festival a Palma crec que és un fet fantàstic pel nostre cinema, ens permet visibilitzar les nostres pel·lícules, que segurament si aquest festival s'hagués fet a Barcelona hagués estat molt més difícil que una pel·lícula com la meva o com la d'altres companys que s'estan veient a l'Atlàntida hagués estat possible. I crec que ajuda i a reforçar una mica més la idea de que el cinema balear té present i té futur. Ferragut luchaba contra el egoísmo de los urbanizadores y que podía haber generado un ánimo de venganza por parte de alguien. El fet de que aquest festival es faci amb aquesta presència física a Mallorca i es faci en línia, és una part de les feines, a més, que fa el propi Jaume Ripoll, com, vull dir, que és el seu àmbit d'actuació.
mos dona unes possibilitats encara més grosses que el fet físic de fer un festival uns dies determinats. Per això mateix dic que és una oportunitat de mostrar-nos al món, i el que volem justament és mostrar la nostra cultura al món. Avui, qualsevol projecte audiovisual, ja sigui un canal de televisió, ja sigui un festival, jo crec que és important que la concepció multiplataforma hi sigui present. És a dir, la multiplicitat de pantalles on l'espectador, el ciutadà, pugui gaudir del producte. És a dir, tens una pantalla gran per experimentar, diguéssim, el visionat d'una pel·lícula de la manera més clàssica, però també has de poder tenir altres pantalles, ja sigui la televisiva o el mateix mòbil a través d'internet, perquè tu puguis veure el contingut que t'interessa quan vulguis i on vulguis. Això és una de les qüestions bàsiques d'avui en dia en qualsevol projecte. Necessites poder oferir el teu producte des de la plataforma que l'espectador estigui disposat a emprar. L'abundància de continguts és positiva si ets capaç o hi ha algú que te la filtri, perquè si arribes a casa teva a les 10 del vespre, estàs en el sofà, encens la plataforma que estàs pagant, Filmin, Netflix, Amazon, HBO, o totes elles juntes, pagau Filmin primer, aleshores tens 50.000 pel·lícules per triar, qui te diu quines has de triar, quin és el procés de selecció? Això és complicat i és una cosa que encara s'ha de resoldre.